Les tens curtes, Quim. Les tens curtes. A veure l'alçada de les banyes. I què vols dir, que no pots portar banyes? Ara no tiràvem per aquí sobre, no? Per aquí darrere. Aneu tirant, aneu tirant. Tira, Dani. Pues igual és vídeo? No ho és, per què? Passeu de controladors ja, home, cony! Per què no ho és? Tu? Opinió pública. Què dius, Edu? Digue-ho, que se sent tot, digue-ho tot. Opinió pública. Digue-ho, què passa? Doni pel cul. El teu t'estima molt i té el cap molt regalat. No, al contrari. No, jo m'hi discuteixo amb ell. M'hi discuteixo. I li dic, i quan el veig general li diré... Cap emprenedor ni cap empresari es pot solidaritzar amb un col·lectiu així. Quan jo el veig general, no t'equivoquis, li diré... Estic estat tan farta de sentir això, que s'allà darrere que no sentim. No té vergonya. No té vergonya, i el discurs que tinc aquí amb vosaltres és el mateix que tindrem amb ell. I li diré, us vau passar tres pobles. Clar que sí. Però és que li diré. Li diré. Però una cosa no quita l'altra. Edu, lo valiente no quita lo cortés. No parles sense el teu advocat, eh? De que el seu amo es va comprar un cotxe més bo. Estem parlant només d'això? No, estem parlant de si la gent admira la feina que fas o no. Estem parlant de que el seu amo es va comprar un cotxe més bo mentre amb ells els pagava la nòmina. Què dieu per aquí davant? Que aquí encara hi ha controladors. Si s'hagués comprat un cotxe més bo i no els hagués pagat la nòmina... És un fill de puta. No és un tio talentós. Però el cotxe més bo era el mateix. Però el talent... Si pagaves o no pagaves la nòmina, canviava, eh? Aquí està. Què admira la gent? Però aquí només estem parlant del cotxe gros. Només parlem del cotxe gros. Mirem el talent i la bona feina. Tallo.